Ah, que ara estic gravant, veus? Ara es veu! Ah, que sí! Que guamaco! De gran seré, bon, ja us ho dic. Mira el cotxe aquí davant, festa! Fora, fora! Que frena aquest? Perquè és una meuca i vol veure el pont de prop. Oh, quina structure que té el pont! És gran, gran! Però oh, crec que al vídeo no es veuen els llumers del pont. Sí que es veuen, sí. Oh, cotxe lleig. Ostres, esteu filmant? Sí. Que maco, si és el marim així és preciós, eh? Que guai. Que morranti, que és enorme. I mira aquí alt, mira aquí alt. Uai, quanta altura. Quanta altura. Ara anem molt cap endavant. Ui, al darrere. Sí, sí que es veu. Que no es digui. Ai. Millor, millor. Que guai, que és. Sí, no puc treballar en aquestes condicions, eh? I aquí podem veure el cotxe darrere. Aquí una meuca. Hola, meuca. Mira, mira que guapos. Hola, Pascote. Com estàs? Oh, aquí davant. Ha parit del sol així, és que era preciós. Sí, eh? Mira, Bernat. Hola, Bernat. Com va? No, ultratrèmol. Que guai. Un susumi d'aquests. Un susumi. Susumi, Bernat. Susumi, susumi. Que guai. Mira, és gran. Ara pot deixar aquí la càmera. Ja s'està controlant. Fran, és una meuca. Que gran. Sí, Fran. És bonic, eh? Anem a... Aquí podem dir que... Sí, Fran. El dia 8 de gener del dia de l'any 2005... No, no, del dia 2005 també. Hem passat el pont... Hem passat la Pajolí, jo i el Berni, pel pont de Milló. I no un cop, no, Berni, quantes vegades? Dues, ja millor seran tres. Toma ja. Que guai. Tot xulo, nosaltres. Ara cap al darrere. Por detrás te gusta más. Veig. I ara mira, oh, adeu, senyor pont. No, ja es posi la memòria. Bien. Adeu, senyor pont, tanco.